Hola, molt bona vesprada. Avui en el test de Magazine a Teresa Fort el saludem des del Palau Ducal de Gandia. I per què? Perquè el Palau Ducal és, ha sigut l'escenari de la presentació d'aquesta revista, El Passio, de la Setmana Santa de Gandia, i també presentació del cartell anunciador i de la guia de processons, una guia, un manual molt pràctic per a seguir cadascuna de les processons. Avui hem vingut ací per a parlar amb alguns dels protagonistes de la Setmana Santa de Gandia, que avui té aquest tret d'eixida amb l'acte, perquè estem parlant d'aquesta revista que és una joia de la Setmana Santa. Anem a conèixer aquesta dedicada, el cartell, al seu artista, i com dèiem, protagonista de la Setmana Santa de Gandia, per a viure de ple la Setmana Santa des del minut zero. I parant de viure la Setmana Santa, aprofitem per a recordar-los que ací a Telesafor hem preparat tres directes durant els dies grans de la Setmana Santa, com és la processó de l'encontre de dijous sant per la nit, també la del Sant Soterrament del divendres sant i, com no, el gloriós encontre del diumenge pel matí. Tres actes que podran veure en directe ací en Telesafor. Però ara anem a centrar-nos en aquesta revista, en El Passio, en el cartell anunciador de la Setmana Santa i en la guia de processons, que és el que s'ha presentat avui. Ho contem tot així, en el test de Magazine a Telesafor. Seguim en esta festa de la Setmana Santa que obre les portes a la celebració. I amb nosaltres el vicepresident de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll. Emili, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, acte important perquè estem parlant ni més ni menys que de la revista Passio, que és una joia de la Setmana Santa. Bueno, evidentment, com estàs comentant, no? La revista Passio és el buc insígnia, no? Com si diguem el que es portem fora perquè la gent de fora conegui la nostra Setmana Santa. No? Mm. És un dia important perquè també presentem el nostre cartell, que serà el referent en guany de la Setmana Santa, així com la guia, que és el que enviarem a tots els llocs perquè la gent acudís a la nostra ciutat a gaudir de la nostra Setmana Santa, que és una de les més importants de la nostra comunitat valenciana. És molta la gent, les germandats no falten, i molta la gent que acudís a aquest acte, que ja és una tradició, per veure també com és el Passio, no? Sí, la veritat és que intentem mantenir en secret, no? Un poc el que és la portada i el que és el cartell perquè avui sigui un dia especial, no? Que la gent vega aquesta imatge que es té que representar enguany i, bueno, com tu dius, és un acte ja dels importants de la Setmana Santa. Pràcticament hi donem inici, no? Perquè ara ja hem de carrerilla a començar en tot, no? En tamborrada, pregó, etc, etc. A disfrutar d'este tret d'eixida de la Setmana Santa, gràcies. Gràcies a vosaltres. Sí, nosaltres, parlant d'aquest acte tan important de la Setmana Santa.
Ens trobem al Saló de Corones del Palau Ducal de Gandia per a fer la presentació al món confrare i a la societat gandiana del cartell anunciador de la Setmana Santa 2019 i de les dues principals publicacions de la Junta Major de Germandats, com són la Guia de Processons i la revista Passió. Tinc per costum, quan acabe alguns quefers plàstics, de fer-los un diàleg amb el silenci escrit. El títol d'aquest cartell s'anomena Creu i diu així. Aquest món nostre envoltat de creus despullades es desperta cada dia amb els cants lliures dels ocells que, sense tindre el do de la paraula, agraeixen als déus, amb el seu cant, les bondats rebudes. Algunes de les creus que ens envolten són senzilles i estan fetes amb tota mena d'elements que la naturalesa ens dona. Quan l'ésser humà els descobreix, les recrea amb la imaginació. Aquesta creu que ara vos presente està construïda en materials de rebuig i desitja transmetre, en aquest temps de valors morals en perill, una altra Setmana Santa més espiritual i solidària. Una creu que simbolitza la mort i passió d'un home bo, martiritzat per la maldat de les persones que, malgrat tot, ell estimava i estima. Buenas noches. Pocas cosas podrían hacerme tanta ilusión como recibir el encargo de confeccionar la portada de la revista Passió. No es un reconocimiento a mi afición como fotógrafo, sino es dejar un granito de arena en la historia de la Semana Santa, pero también en la historia de Gandía, ya que la Semana Santa de nuestra ciudad, a través de la revista, goza de un gran prestigio en toda España. Cuando el equipo de dirección de Passió contactó conmigo y me explicó la idea sobre la que versaría la revista, costumbre y tradición, rápidamente pensé en la procesión de las palmas, que tiene un gran significado para los cristianos. Thank you.
Seguim així en el Palau Ducal de Gandia, on té lloc la festa del tret d'eixida de la Setmana Santa de Gandia, on s'inclou la presentació del cartell anunciador de la Setmana Santa de Gandia, i estem amb el seu autor, Josep Asset, artista. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ja s'ha presentat en societat el teu cartell, que era un secret fins ara. Suposa que és una satisfacció, Josep. Bueno, tu portes ja un bagatge, una llarga trajectòria, però fer el cartell de la Setmana Santa de Gandia 2019, suposa que és satisfacció? Home, sempre és un repte i una satisfacció de que confien en tu un treball com aquest que va a encetar la Setmana Santa d'aquest any. Perquè no té res a veure, suposa, pues el teu treball, l'escultura, tot el que fas, és una vessant diferent. No, tot va relacionat. Tinc en compte, o sea, que quasi això és una escultura en moviment. La fotografia que representa el castell és una planxa d'impremta intervenguda, clar, està tallat en un cute i, com aquí diu, alçada a l'aire en un dia de ponent, en el mòbil fet una foto. Després, clar, n'hi ha la composició del cartell per mig de l'ordenador, però sense retocar, tal com per mi estava, i posar les lletres ja. Jo no sé, Josep, si quan el van fer l'encomanda, van dir, Josep, volen que facis el cartell anunciador de la Setmana Santa de Gandia. Va vindre la imatge que ha sigut ja la realitat, o com va ser aquest procés? Jo no sé mai el que... I, a més, sempre que m'encomanen una feina així de compromís, sempre és un repte que no sé per on té que eixir. Però després sempre neixen tres o quatre, que és el que vaig presentar. Vaig presentar tres projectes i dels tres vaig triar eixir, el que més em va agradar. La veritat que un d'ells era una escultura. Habitualment sempre treballo en elements o materials de desfet. L'escultura que estava a representar, que també era una fotografia, clar, evidentment, perquè per fer el cartell tens plaquetes que fotografiar. I l'altra també estava basada en un element de reciclatge, que era un suro de poliuretano, d'aquests que gasten l'embalatge de les... dels electrodomèstics blanc, però en fotografia també en una vessant espiritual, cristiana, clar. Bueno, suposo que tots satisfets en aquest resultat. Enhorabona, Josep Asset, per aquest cartell de la Setmana Santa de Gandia del 2019. Enhorabona. Molt bé, gràcies a tu, Dani. Seguim nosaltres en aquest Palau Ducal, que és la festa de la Setmana Santa de Gandia en aquests moments. Clar, de parlar de Setmana Santa i en Gandia, hem de parlar amb el regidor delegat de Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia, Ciro Palmer. Ciro, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Momento importante el de hoy, ya conocemos ese secreto, el pasio, el cartel anunciador, elementos clave, ¿no?, de la Semana Santa de Gandia. Sí, efectivamente, el pasio, que tiene un reconocimiento ya muy importante, porque es un libro, es una revista que hace referencia a toda la Semana Santa de muchísima calidad y cada año se supera, y el cartel de Josep Asset, pues también fantástico, y es el pistoletazo de salida de esta Semana Santa de 2019. Y este año, pues, es un año importante, porque hemos conseguido presentar el expediente para declarar la Semana Santa de interés turístico nacional, y esperemos que todo salga bien. Estamos muy ilusionados. Ha sido dos años de trabajo de recopilación de documentos para entregarlos a Turismo Comunidad Valenciana para que ya lo haga llegar al Ministerio, y se confía en que va a haber esa declaración. Hombre, por la calidad del expediente estamos seguros de que lo vamos a conseguir. Ahora, no depende de nosotros eso, pero se ha hecho un magnífico trabajo. Han sido dos años muy intensos. Hemos tenido también la diocesana el año pasado. Este año, pues, tenemos el expediente, y tenemos también una Semana Santa que también va a ser muy interesante, porque se va a juntar, pues, con la continuidad después de las fallas. Hay un tiempo de impas, pero que va, es una forma de alargar la temporada turística, porque va a haber casi una continuidad, y esto es muy, muy importante para la ciudad. Claro, lo reúne todo Semana Santa, desde gastronomía, religión, imaginería, arte, turismo, lo tiene todo. Sí, es un conjunto de actividades tanto sociales como culturales, y sobre todo religiosas. Esto
es muy importante para la promoción de la ciudad y máxime a nivel turístico. La Semana Santa junto con Fallas son los dos grandes motores de la economía local en cuanto a actividades culturales, sociales, unas Fallas y religiosas la Semana Santa. Y encima este año cae, es lo que trataba de decir yo antes, que con un impasse de muy pocas semanas, pero suficientes como para que sea casi una continuidad las Fallas y Semana Santa. Enhorabuena, Ciro, por el trabajo que se hace por la Semana Santa y a seguir trabajando y disfrutando. Sí, exacto. Muchas gracias a vosotros por la cobertura que dais. Seguime amb la Semana Santa de Gandia. Clar, recolzant al 100% la Setmana Santa de Gandia, l'alcaldessa de la ciutat, Diana Morant. Diana, molt bona vesprada. Bona vesprada. Setmana Santa de Gandia, 2019, però en parla de Setmana Santa, jo crec que són paraules majors. Una festa està treballant-se, ja s'ha fet tot el treball perquè sigui d'interès turístic nacional, però una festa que cal preservar i promocionar, no? Així és. Nosaltres com a ciutat tenim ben clar que la Setmana Santa és un recurs cultural imprescindible ja en la nostra ciutat, forma part de la nostra ADN. Jo dic que la gent de Gandia té per costum, per tradició, sumar-se a tot allò que ha vist des de ben xicotet i xicoteta. Acabem de tancar les Falles i estem ja en marxa i amb molta potència, no?, amb la Setmana Santa. Enguany, afortunadament, ens ha deixat un espai entre una festa i l'altra. Jo crec que és millor perquè la ciutat podrà assaborir-se millor la Setmana Santa i cada una de les festes per separat, però ja estem en el temps de descompte. Crec que, a més, enguany la Setmana Santa, que se celebrarà a finals del mes d'abril, ens donarà també aquest empaque meteorològic i que sempre dona, no?, que estar ja enmig de la primavera, aquest olor també a taronger que acompanya la nostra Setmana Santa, i per tant, bueno, la ciutat ja està engalanant-se per a rebre aquesta festa tan important i que també rep amb molts turistes i molts visitants a la nostra ciutat. Per tant, a seguir treballant per la Setmana Santa i disfrutar-la també, clar, no? Sí, així és, i a més a posar-la en valor i a posar-la on li cal, no? Perquè igual que ens passava amb les Falles, que la gent de fora pensa que les Falles soles se celebren en València capital, amb la Setmana Santa ens ocorreix un poc el mateix. Així tenim peces escultòriques molt importants en les imatges de la nostra Setmana Santa. Tenim projectes molt identitaris i molt especials, com puga ser el Passio, com puga ser la Visitatio Sepulcri, que també se celebra sols a la nostra ciutat. L'Encontre també és una de les festes més identitàries de la nostra ciutat, ja que normalment no se donen caramels i nosaltres aquesta explosió de caramels encara la fem més palès el dia de la resurrecció de Jesús. I per tant, totes aquestes festes tan especials les hem posat en aquest expedient per veure si efectivament se reconeix la Setmana Santa de Gandia com una festa que tinga la soltura i que mereixca aquesta acreditació com a festa d'interès turístic nacional. Diana Morant, de Calça Gandia, moltes gràcies. A vosaltres. Seguim nosaltres en este programa dedicat especialment a la Setmana Santa, motiu de la presentació del Passio, del cartell i esa guia de processons. Estem veient, aquest és el cartell anunciador de la Setmana Santa de Gandia del 2019, del 12 al 21 d'abril. Són les dates claus, però els motors ja estan en marxa. Continuem així en el Palau Ducal, perquè són moltes protagonistes, gent implicada en la Setmana Santa de Gandia, que per això es mereix aquesta declaració d'interès turístic nacional. I en això s'ha treballat i ara cal esperar que les administracions pertinents donen el vistiplau. Clar, parlant de protagonistes, no podíem acabar aquest programa dedicat a la Setmana Santa de Gandia sense parlar amb la padrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat, Paula Beltrán. Paula, molt bona vesprada. Bona vesprada, bona nit. I la presidenta de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Maria José Martí. Maria José, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Ja l'acte en marxa, ja coneixem el cartell, ja coneixem el Passio. Suposo, Paula, que un moment especial, perquè són elements fonamentals de la Setmana Santa, el cartell, el Passio i la guia de processons. Clar, és un event molt important perquè es dona a conèixer tres coses molt importants, que és el que acabes de dir, pues el cartell, que és molt bonic este any, perquè és la creu, que és el meu pas també, que jo vinc de la creu, el cartell, que són costums, tradicions, que és tot el Passio, però la palma en les mans és molt bonic este any, i la guia de professors, que tot el món té que tindre en la mà. És molt útil.
molt útil per vindre a veure-nos i disfrutar de tota la Setmana Santa d'Andiana. Maria José, perquè es tracta d'això, disfrutar la Setmana Santa, perquè l'acte d'avui és el tret d'eixida, per dir-ho d'alguna manera, i ara ja comença pràcticament un calendari que en ganes de que arribi, suposo. Efectivament, a partir d'aquest moment, en el moment que fem la presentació, ja es comencem amb tota la quantitat d'actes que tenim, perquè tenim la tamborrada, tenim el pregó de la Setmana Santa, i ja posteriorment ja arribem a la Setmana Santa, en el Diumenge de Rams, i la Setmana de Passió, esperant arribar a la Resurrecció, que és el més important per a nosaltres. I tot això, sense oblidar-nos, ho tenim allà en el cap, tot aquest treball, aquest tràmit que està seguint-se, que és per a la Declaració d'Interès Turístic Nacional de la Setmana Santa. Confiem, no, Paula, que arribarà? Confie que sí, confie que siga el meu any. Perquè la Setmana Santa s'ho mereix, té arguments suficients per a aquesta declaració. Sí, la Setmana Santa de Gandia és preciosa i és precís que mos ho donen. Maria José, estem parlant de 18 germandats. Són 18 germandats que entre totes i cadascuna d'elles han fet a la Setmana Santa de Gandia tan gran com ho és, aquest treball en equip. Pues sí, la veritat és que les 18 germandats han fet molt gran la Setmana Santa i segueixen fent-la perquè, claro, cada vegada van incorporant coses noves, perquè són 18 germandats, però en el que és en imatgineria tenim molta més imatgineria perquè n'hi ha germandats que tenen més d'una imatge. Entonces això pues, enriqueix moltíssim la Setmana Santa i la veritat és que la nostra Setmana Santa és espectacular. Bueno, no vos llevem més temps perquè hi ha molta gent que està esperant compartir amb vosaltres aquesta emoció. Així és que, Maria José, Paula, moltes gràcies i a disfrutar-ho perquè això no ha fet més que començar. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies per vindre. Nosaltres ja posem el punt i final a aquest programa que hem dedicat especial a la Setmana Santa de Gandia, motiu de la presentació de la revista Passió, del cartell anunciador, que el tenim ací mateixa, obra de Josep Basset, i també aquesta guia de processos de la Setmana Santa de Gandia, una guia de butxaca, molt còmoda i efectiva per a seguir cadascuna de les processons que ja estan ahí, està el compte enrere en marxa, i ja sabem, hem de disfrutar de la Setmana Santa de Gandia. Per la nostra part, no res més, des d'ací, des del Palau Ducal de Gandia, posem el punt i final al test de magazín avui dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Fins al pròxim magazín, ací en Telesafor. Thank you.
Vila de Nou i per últim dilluns abans de la nostra cursa de la dona, de la 12a edició aquest any de la cursa de la dona de Gandia, aquest diumenge, dia 31 de març, a les 11 del matí, a l'Avinguda de les Esclaves. Recordeu que el dissabte de nit canviarà l'hora, així que totes ben atentes a canviar-vos els vostres rellotges i encara que ara tots els mòbils canvien automàticament, esteu alerta i no arribeu tard. Ahir va ser l'últim entrenament gratuït que vam fer, prepara la cursa a Miguel Ángel García. Vam tindre la visita d'Irene Garí, jugadora del València Bàsquet, una veïna d'ací del costat de la ciutat d'Oliva. Va ser espectacular. Una altra vegada, moltíssimes gràcies per la participació de totes les dones en aquests entrenaments. I sí, aquesta és la samarreta que tindreu totes per a la cursa de la dona de Gandia. Aquest divendres, dia 29, a les 6:30, començarà el repartiment de dorsals a la plaça del Prado. Divendres 29, de 6:30 a 9 de la nit, i dissabte 30, des de les 10:30 del matí fins a les 2 de migdia, i per la vesprada, des de les 6 de la vesprada fins a les 9 de la nit. A banda, sabeu que a la plaça del Prado hi ha moltes activitats per a vosaltres. Vingueu en roba còmoda. Masterclass de zumba, classe de yoga, altres activitats com conte-contes per als xiquets, estants informatius i de venda de producte esportiu. A banda, sabeu que heu de vindre a gaudir. Tindrem alguna actuació i algunes sorpreses més. Veniu aquest divendres i dissabte a la plaça del Prado al repartiment de dorsals i totes preparades per al diumenge, dia 31 de març, la 12a cursa de la dona de Gandia.